Weki. Digue'm què és el que vols, quin és el teu desig. Per qui vols arribar a ser ferit? Un gran buit on els somnis estan flotant. Et va tancar els ulls. La tempesta de sorra no s'atura al cor, on floreix la flor del safrà. I ara et sents un xic sol i encara més perdut. El temps que el desert ara treu l'alegria de la tristor. El poder que has rebut es convertirà en passió. El falcó que vola lluny i a les urpes del futur. Agafaré els somnis pels que ara estàs lluitant, i el Sahara estarà més enllà d'aquest cel pur que sona el jurament i que et conduirà fins al sol. Que no va contra les normes que un candidat intervingui en un combat? Ai, no! No em diguis que això és... Ei, un moment! No em digui que ens deixarà aquí sols! Què ens passarà a nosaltres llavors? Doncs llavors, vine amb mi! Episodi 7. La llei d'en Cobassent. Hola, bon dia. Ei, ho has sentit? En Cobassent diuen que l'han traslladat a una altra escola. Què dius, de veritat? Per un professor divertit que teníem. En Cobassent era el tutor d'aquesta classe. Però, en realitat, la seva identitat era una altra. Era un dels 100 candidats a rei que havia vingut del món celestial. Em va atorgar un poder estrany i em va fer entrar en una lluita que no té ni cap ni peus. I llavors va donar la seva vida per salvar la meva. Què devia fer que en Cobassent em volgués protegir d'aquella manera? Ho has vist? M'he canviat de tall de cabell. Et queda molt bé, de veritat. Potser te l'hauries de deixar així, t'afavoreix més. Sí? I tant! Amb aquest tall estàs molt més maca. Lai Mori, la noia més pesada i més manefla que hi ha en aquesta escola. Què, Weki, que deies res? No he dit res. I a més té una intuïció molt gran. Weki, deixa'm dir-te una cosa. Escolta, la lluita ja s'ha acabat. El fet que pateixis pel que ha passat no ens tornarà en Cobassent. Ja s'ha acabat tot. Què et passa? Mal de cap! Me'n vaig a casa. Ei, no corris! Si tens mal de cap, per què t'agafes l'estómac, babau? Oh, és veritat. Ja no cal que em preocupi per ell com fins ara. És normal, ja s'ha acabat tot. Oh. Cobassent, per què em vas voler salvar tot i que sabies que t'hi jugaves la vida? Ho vull saber. Necessito saber-ho. És obert? Quin home més imprudent. ...10 d'abril. En Weki porta una cartera que ha trobat a la comissaria del barri. Aquest és de l'11 d'abril. En Weki ajuda una senyora que s'ha perdut. 12 d'abril, en Weki torna a plantar un arbre al bosc. Tot és sobre mi. És el que he fet aquests darrers mesos. Això és l'únic que hi ha escrit al diari d'en Cobassent. Per què estava tan pendent de mi? El diari d'ahir. Aquest és el darrer dia. 26 de juny. Avui fa bon temps i m'agradaria saber quanta justícia hi ha sota aquest cel i també quanta maldat. No puc permetre que els que van contra la justícia se'n surtin. Justícia.
Jo havia vist tota mena de persones des que vaig arribar, però cap no tenia el sentit de la justícia que jo buscava. El meu interès per les persones d'aquest món tan avorrit havia desaparegut completament i havia pensat de tornar al món celestial. Va passar just aleshores. Llavors el vaig trobar a ell. En Weki tenia un sentit de la justícia que rarament es troba en les persones d'aquí. No és veritat. Vaig posar-lo a prova per veure si aquest sentit era de debò. Era totalment autèntic. Mentida! Al començament no tenia aquest sentit de la justícia. Era un marrec com qualsevol. No pensava en els altres abans que en mi mateix, com tu. Com a sent, només volia ser una persona com tu. Quan anava a l'escola primària i vaig caure al buit des d'un edifici, tu vas ser el meu heroi des d'aquell dia. Jo només volia semblar-me una mica a tu. Per això em vaig esforçar molt per ser una persona com tu. Això és l'únic que vaig fer. Per això, aquesta justícia no és meva. És la teva justícia. L'única cosa que em causa una mica de recança és la finalitat d'aquesta lluita. Poder aconseguir el do que t'agradi més. Un privilegi únic. El talent en blanc. És del tot segur que tots els nois que participen en aquesta lluita volen obtenir. I la majoria de tots aquests participants són malvats que s'oposen a la justícia. Si es dona el talent en blanc a gent com ells, aquest món pot acabar tenint molts problemes. I nosaltres, els candidats a rei, no tenim poder ni dret a fer res per evitar-ho. L'únic que pot fer això és un nano que porti la justícia al cor, que participi en aquesta lluita juntament amb aquests dimonis. Però no puc obligar en Weki que es continuï implicant en tot això. Jo l'únic que volia fer era comprovar que el sentit de la justícia d'aquell nano era genuí. Weki, deixa córrer aquesta lluita, sisplau! Viu la vida com més t'estimis! És la teva vida! La meva vida.